Què tal? Molt benvinguts de nou. I els dèiem abans que hem de parlar amb un meteoròleg que és meteoròleg des dels 9 anys. Anem a connectar amb ell en directe. Ell és l'Alfred Rodríguez Picó. Molt benvingut a l'Illa dels Flamencs. Alfred, què tal? Hola, Roger. Bon dia. Gràcies a vosaltres. Molt benvingut al programa. Jo crec que la gent de Canal Terres de l'Ebre ja et coneix perquè veiem una secció teua des de l'abril al Fet a Mida amb meteorologia i també el teu propi programa que produeix BTV i la xarxa, que també es pot veure per les televisions locals, però dèiem que als 9 anys vas tindre la teva primera estació meteorològica a casa teva. Com naix aquesta afició per la meteorologia? Perquè amb 9 anys és molt aviat, però amb les idees molt clares per a marcar el teu futur i la teva dedicació, no? Sí, de fet, des dels 5 anys vivíem al barri d'Horta, a la part alta de la ciutat de Barcelona, i als 5 anys la meva mare em tancava a casa perquè quan hi havia tempesta o plovia m'escapava per veure-ho. No ho sé, va néixer amb mi. No ho entenc, no ho entenc. Sempre m'ha apassionat. Als 9 anys els Reis em van portar al primer observatori meteorològic. Volia ser de gran, ja ho tenia molt clar, volia ser home del temps. Els meus ídols eren, aquests que tinguin una edat ja sabran de qui parlo, l'Eugenio Martín Rubio i el Mariano Medina, els homes del temps de televisió espanyola, que era l'única tele que hi havia, clar. I bé, vaig tenir la sort que quan tenia 16 anys doncs vaig entrar ja a treballar professionalment a Ràdio Barcelona i d'aquí ja, doncs, la cosa va anar. No em puc queixar, no. Estic molt content. Dèiem que tota aquesta trajectòria va valdre després poder estar en diaris com La Vanguardia, també com El Periòdico, El Correu Català, i també inclús en mitjans de comunicació com TV3, on va ser home del temps. Com va ser la teva primera experiència en televisió fent el temps? Molt bona. Clar, a l'entrada tan aviat a Ràdio Barcelona, amb 16 anys, ja adquireixes una experiència, i treballar als diaris, a Correu Català, que deies que no existeix, a La Vanguardia, al Noticiero Universal, un gran diari de les tardes, que ja no existeix, i això ja et donava una experiència, no? I TV3 va ser... Primer vaig entrar a Catalunya Ràdio, el gener de 1984, feia 3 mesos que s'havia inaugurat, i va anar molt bé, i llavors hi havia, també acabava de fundar-se TV3, hi havia l'Antoni Castejón, que estava sol, era l'únic home del temps, i necessitava un altre, clar, un únic. I van fer proves i vaig sortir jo. I llavors vaig estar allà a TV3 del 1984 fins al 2003, 19, pràcticament 20 anys, tant a Catalunya Ràdio com a TV3. Una gran experiència, molt, molt xulo. El teu recorregut, la teva trajectòria professional, et va valdre un premi a l'any 2007, el 28è Premi Òmnium Cultural de Televisió, per un programa que feies, El Temps del Picó. Era un programa de televisió amb el teu propi nom, que això significa haver aconseguit molt de prestigi i marca amb el nom, pels teus coneixements i per la teva forma de fer televisió. Què et suposa aquest premi? És un punt d'inflexió per tindre aquest programa que ara, després parlarem del nou Temps de Picó, que és el programa que estem veient ara a la tele, eh? No, un punt d'inflexió no, però... Perquè, esclar, és que... Ara que han passat tants anys, i esperem que n'hi hagi encara més per davant, clar que sí, doncs... Bé, és una miqueta, vas veient tot el que has fet, la trajectòria... I, esclar, són reconeixements que et donen que els agraeixes... A veure, els agraeixes molt, però tampoc els hi dono major importància. És a dir, sempre tinc present que tu has de fer la feina tal com la vols fer, com t'agrada, vols transmetre la teva passió, el que tu saps. A mi no em facis fer un programa de cuina, ni em facis retransmetre una carrera de Fórmula 1, perquè no en tinc ni punyetera idea, però de meteorologia sí. I, per tant, doncs, fas això, i no, home, que tenim un premi a millor programa cultural, doncs, esclar que sí, és un gran reconeixement. I era el programa aquest, El Temps de Picó, que li van posar aquest nom, jo no el vaig posar el nom, eh? I era el programa que durant 10 anys es va emetre per BTV, i que ara, com diràs, com comentes, doncs, l'ha tornat. Què és el que podem veure en aquest nou programa i quan, que és important per als espectadors també, el podrem tornar a veure a partir del setembre, a partir de l'octubre, la nova temporada? Tornem a tindre una nova temporada del Nou Temps del Picó? Doncs sí, vam començar després de Setmana Santa, em sembla que era la segona setmana d'abril. L'evolució del programa ha anat increixent, sembla que té molt bona acceptació.
i doncs s'ha renovat. Tornarem, penso, amb novetats, que no podem explicar, amb novetats a finals de... a primers d'octubre, segurament la primera setmana d'octubre, i començarà aquesta segona temporada de... li han posat el nom de El nou temps del Picó, no sé si tindrà aquest nom, suposo que sí, i això, amb novetats, i esperem que duri força temps, ens fa molta il·lusió. Estarem molt pendents, però a part d'aquest programa propi, també formes part d'un altre programa, que és el Fet a Mida, que és aquest programa que va de la franja de les 4 i mitja fins a les 6 de la tarda, que es pot veure també per la xarxa, per tant, per totes les televisions locals de Catalunya, on també fins ara hi tenies una secció. Et podrem tornar a veure també a partir del setembre la nova temporada del Fet a Mida? Doncs sembla que sí. Sembla que també continuarem fent un espai els divendres. Segurament serà els divendres, potser els dijous, però sembla els divendres. Són petits detalls que hem d'acabar de concretar. Els dijous o els divendres, fins ara era divendres. I per poder-ho compaginar amb la, també amb els treballs de TVTV i amb un altre que ara et comentaré, que és sorpresa. I aquest espai dins d'aquest magazín Fet a Mida, amb la Vanessa i en Pere, tan, tan macos, doncs és, bé, és un programa informal, simpàtic, amb tres petites seccions, i la central és la previsió meteorològica, pel cap de setmana. O sigui que, i tot això ho produeix, diguem, Taicom Meteorologia, perquè porta una empresa que es diu Taicom Meteorologia, que fa prediccions meteorològiques per a empreses, i també fa informació per mitjans d'informació, com pot ser La Vanguardia o com pot ser, doncs, la xarxa o BTV, per exemple. De fet, et volia preguntar per aquesta empresa que actualment dirigeixes. Ens parlaves d'una sorpresa. De quina sorpresa ens estàs parlant? És alguna cosa que es pot avançar ja? És una sorpresa. Una sorpresa de la que no podem dir res de moment, eh? No, a veure, només puc dir que és possible, encara poc de matisar-ho, però és possible que potser a partir de l'octubre també faci un programa per la xarxa, per les ràdios, i poca cosa més, com dic, poca cosa més. Perdona? Dic, hasta aquí puedes leer. Fins aquí, ja hauríem parlat, ja hauríem parlat. Alfred, doncs estirem molt atents de totes les novetats que arribin a partir del setembre-octubre, el Fet a Mida, el nou temps del Picó i el que pugui arribar a les ràdios de la xarxa. Com seria un comiat del temps? Perquè coneixem molts mítics comiats del temps i de molts presentadors de televisió. No sé si tu tens algun comiat característic. Com diries adéu quan acabes una predicció meteorològica si estàs sol en un plató? Només sempre acabo igual. Adéu, fins demà. No hi ha més. Adéu-siau, fins demà. Tampoc li posaria més. Ara, si t'has d'acomiadar, doncs, fins la temporada següent, doncs això, que us ho passeu molt bé, que gaudiu de la natura, respecteu-la, i apa, i ens veurem aviat, o si alguna cosa així. A veure, és que t'has de posar la pell del que t'està escoltant o del que t'està dient. I el més important és connectar, empatitzar. El que tu diries, si la veiessis pel carrer, a un amic o a una persona, i ja està. No has ni de dissimular ni forçar. Amb tants anys portant aquests mitjans, al final veus que el millor és ser tu, parlar de tu a tu i ja està, empatitzar amb la persona. A veure, jo crec que no podríem acabar aquesta entrevista sense preguntar-te, que no sé si saps en general, quin temps tindrem aquest cap de setmana a Catalunya. No sé si en algun lloc hi haurà pluja o, per lo general, farà calor tot arreu, com ja estem acostumats aquests darrers dies. I tant que sí, ja t'ho diré dilluns. No, és broma. És broma, és una broma molt tonta. Mira, el cap de setmana... No rigueu, jo per aquí. El cap de setmana es presenta... bueno, ja ho veus que està fent molta tècnica, però notable, molt important. Ahir es van arribar a valors fregant els 40 graus a alguns punts de l'interior de Catalunya cap al costat de Vic, al Gurb. Van fregar els 40 graus, al costat de Lleida van fregar els 40 graus, cap a Súria, cap a l'interior de les comarques de Tarragona, també de l'interior de les comarques de l'Ebre, també. Un calor, un pic de calor, no és una enorme onada de calor, però déu-n'hi-do. Avui déu-n'hi-do, també. Potser baixin un puntet, però déu-n'hi-do. Demà baixarà una miqueta més. Una miqueta, molt poquet. I diumenge una miqueta més. Però el que sí us podem assegurar és que dilluns i dimarts respirarem nous aires. Té una massa més fresqueta, sí. I dilluns i dimarts, per tant, obriu finestres, ventileu, que se'n vagi la calor de dintre les cases i deixeu que entri la frescor de fora. Fantàstic. Doncs, Alfred, me consta que comences vacances en poquetes hores. No et molestem massa més perquè has de descansar. No, no.
No, és molèstia. El problema és que quan treballes amb una cosa que t'agrada, no saps on està el límit de la feina i del plaer. Però sí, demà ens fem uns dies a desconnexió. Fantàstic. Doncs, Alfred Rodríguez Fico, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Illa dels Flamencs. Molta sort i molts èxits en aquests nous projectes que tindran continuïtat a partir del setembre i els nous que puguin arribar. I n'estirem molt pendents i des d'aquí, des de Canal 3 de l'Ebre, Televisió Local de la Xarxa, també seguirem molt de prop els programes de la teva secció. Que vagi molt bé i molt bon estiu, bones vacances. Gràcies, ja ho sabeu, sense vosaltres, tot això que hem dit no servia per res. Per tant, gràcies a vosaltres.